Molt bones a tots i totes, tercer i últim homenatge a Akira Toriyama. A l'estiu de 2022 vam visitar l'Art de Bola de Drac, una exposició a Sant Cugat del Vallès, a la comarca del Vallès Occidental, molt a prop de Barcelona. Ens hi vam desplaçar amb els ferrocarrils de la Generalitat i al costat del monestir de Sant Cugat del Vallès, a la plaça Pep Ventura, trobem el Museu del Còmic, molt recomanable. El Museu del Còmic i la Il·lustració és un recorregut pels 135 anys d'història dels nostres còmics, tot i que avui ens centrarem en aquesta exposició temporal de l'Art de Bola de Drac. I en una altra ocasió ja farem un reportatge de l'exposició permanent que trobem aquí al Museu del Còmic. Avui anem al gra sobre Bola de Drac i, com dèiem, tercer homenatge i últim, Akira Toriyama. Tot i així, d'aquest museu podem dir que és el primer d'àmbit nacional dedicat a l'univers del còmic i la il·lustració. Compta amb el major fons documental del país, premsa satírica, setmanaris, premsa infantil, quaderns per a nens i d'aventures, revistes, novel·la gràfica, planxes originals, etc. Un arxiu de prop de 30.000 unitats, de les quals més de 2.000 pertanyen a obra original. I ara sí, un cop fetes les presentacions, entrem dins de l'exposició temporal sobre l'art de Bola de Drac. Que ho diu? Aquesta fotocòpia, aquesta, amb en Freezer i el seu pare, és una de les que més anaven buscades quan anava a l'escola. Uah, tots les volíem. Aquesta no tant, curiosament, amb en Goku. Aquesta amb en Guinio. El cos d'en Goku tampoc. Aquesta d'en Cor Petit anava algo buscada. Però, com repeteixo, sobretot aquesta, era de les més buscades, ho recordo perfectament, d'anar amb la carpeta plena de fotocòpies. I aquesta era de les millors. Thank you.
vittore en Caici. El més divertit és un món d'encís, un país encantat on contents tots nosaltres ara en farem cap. Amb moltes coses precioses ara ens podrem transformar, travessar l'espai en un núvol i així poder viatjar. L'aventura comença ara, anem-la a buscar. Anem, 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 anem. Anirem per mars i muntanyes i per tot l'univers, intentant aconseguir la bola d'un drac meravellós. I així la bola del drac per fi serà nostra. Intentem-ho sense cap por, units a Goku, no hi ha cap perill. Els meus cops i el meu camiamé a tots impressionen sempre, ara ho veu. Anem-la a caçar, la bola del drac ens durà
de la sort no es pot escapar. Anem a trobar la bola del drac. Serà per a nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres ara hi farem cap. Com heu pogut comprovar, és una exposició que no ha defraudat. Hem vist dissenys originals, hem vist esbossos, hem vist revistes, no?, de la Shonen Jump on es publicava el manga, unes portades increïbles. I bé, aquest museu hi tornarem d'aquí poc, perquè ara mateix hi ha fins al juny de 2024 una exposició també temporal sobre el 85è aniversari de Batman. Així que, fins a la propera!